L'eix de la C-17 segueix guanyant musculatura. Aquest dijous s'ha confirmat la incorporació de Granollers a la Fundació de la Universitat de Vic. D'aquesta manera, la capital del Vallès Oriental aportarà la força de la indústria per unir coneixement i empresa. L'entrada de Granollers farà que l'alcalde Josep Mayoral tingui veu i vot en la presa de decisions i també que la ciutat ampliarà la seva oferta d'estudis i de grau superior i cursos d'especialització universitària. A llarg termini, la universitat podria instal·lar una facultat a Granollers, tal com ja s'ha fet a Manresa.